Bon dia. Em poso aquí a prop perquè se m'escolti, ja que estem molt a prop de les onades i amb el soroll del mar potser no se m'escolta bé. Això que veiem aquí és les restes d'un búnquer de la Guerra Civil Espanyola, que es va construir el 1937, aquest concretament, per defensar-se dels bombardejos que venien des del mar de la part rebel de Franco. És curiós com aquestes instal·lacions encara es poden trobar, tot i que han rebut l'embat de les onades durant anys i anys, però són super sòlides. Per aquí dalt passa el passeig que va exactament de Montgat a Masnou, passa la gent fent footing, bicicleta, etc. I això no ha valgut ni la pena treure-ho, perquè algú ja ho hagués tret, per fer el passeig. Però, com es pot veure aquí, les onades arriben bastant amunt, i avui que fa un dia encalmat, quan hi ha mala mar, copegen el búnquer. Fixeu-vos des de sota i veus que està completament emboladís, perquè les onades piquen aquí. No ho desmunta perquè tot és un bloc, és una massa, però si no ja estaria trencat, com moltes instal·lacions esportives que hi ha hagut, que s'han tingut d'enderrocar perquè el mar ha dit fins aquí, aquí mano jo. Al costat del búnquer, fet amb les mateixes pedres, trobem aquesta riera. Aquesta riera ve de Tiana, no ve de gaire lluny. I normalment, quan plou, passa aigua que surt per aquell tub, perquè aquest últim tram està canalitzat, i surt per aquell tub. Ara, si en baixa molta, com són rieres de torrents, de fet, que sempre estan seques, però de tant en tant ve un aiguat molt fort, llavors l'aigua passa per sobre, i aquí s'han vist cotxes arrossegats. Per això més amunt hi ha algun impediment per frenar el cotxe més amunt, però si no, venen a parar fins aquí. Ja la gent normalment ja no hi aparca, però sempre hi ha algun despistat que aquell dia ha aparcat i llavors l'aigua s'ho cobra i el cotxe l'han de buscar dintre el mar.
el 1837 s'inaugura la primera línia ferroviària de l'estat espanyol. A on? Vosaltres direu, home, la de Barcelona a Mataró, això ho sap tothom. Doncs no, es va inaugurar a Cuba. En aquella època, allà hi havia un indià, una persona molt rica, catalana, en Miquel Biada i Bunyol, que estava allà i va veure que allò del tren que funcionava molt bé en allà a Cuba. I va dir, quan torni d'Espanya, faré aquest projecte que es tiri endavant. Faré que aquest projecte del ferrocarril es tiri endavant allà, a Espanya. Bé, doncs el 1848, 11 anys després, es va inaugurar la primera línia i es va construir el primer túnel d'Espanya per ferrocarril, que és aquest que veieu en les imatges, el de Montgat.